Però bueno, tot és provisional. Derecha. ¿Qué? Lo que has dicho antes. Venga. Blanco con una raya azul oscuro de los colores castas, el Chausson de Carrera, así. Para! Para perquè saltarà. No, No toquis, todavía no. No toquis. 20. 10. Stop! Sí, perquè anar acumulant trastos allà... I no serà que no li vam dir. Y yo sé que la empresa MOL toma una historia muy... Això va més bé. Va, Magrí. Jordi, cap al lloc del conductor. Ets un macos. Si no trepitgis el botó per engegar. Sí. La marxa està preta, tot preta jo. Sí? Foto, Aviam. Va. Fallava la massa, Vale. Sí, foto.